Quin era el pla, Òscar, llavors? Era un pla molt fàcil. Agafar totes les seves coses i fugir del país abans que els dos perdessin el cap, literalment. Clar. La cosa seria anar-se'n a Àustria, el país natal de la Maria, i allà refugiar-se fins que tot es calmés. Fàcil, no? Això sembla. Doncs no. No? Resulta que en arribar a la frontera els van demanar els DNI, i al ximplet del Lluís no se li va ocórrer res millor... La roba d'Instagram, no? Li van dir? Sí. Com va arribar a la frontera? Sí. Clar, no se li va ocórrer res millor que dir no, mira, si sóc el rei al que heu fet presoner i a qui us voleu carregar. Inesperadament i contra tot pronòstic els van detenir a tots dos. A veure, Lluís, com t'ho explico? Vull dir, una Lluís era cosa una és mica serrar la tontet, no? fusta... Era tontet, perdó. Una cosa és serrar la Sempre fusta i l'altra, doncs... Sempre qui fica la pota... És un tio. Bueno, ja ho has L'ha dit. dit l'Òscar, no l'he dit jo. Ja ho has dit. Ja ho has dit. Mira, era el que acadèmicament diuen necessita millorar. Sí.